S'ha acabat el temps de les excuses i de les esperances boig. Demà serà un altre dia. Espera! És a mi! A tu sí! Espera! Ai, gràcies per esperar-me. Bon dia, desconegut. Bon dia, desconeguda. Coral, i tu? Això ho podràs saber jo. Secrets tenim, no importa. Per ara, et diré desconegut. És un nom tan bo com qualsevol altre. Pot ser perfecte. A quin sant, home. Però no importa, ja arribarem a tot. A quin sant, dona. Mira que corres, bandida! Bon dia, cavaller. Veus com cada dia estàs més en forma? Avui m'has agafat més prompte que mai. Ai, perquè m'ha agarrat el repartidor del pa i m'ha empomat que anava a la furgona i m'ha dut. Ai, que si no, bones hores. Ai, per cert, què duia? Unes alzheimaes? Què fe, l'olor a glòria! Res d'ensaïmae. Soc sol. I vostè és? És? Desconegut. Per ara vol guardar en secret el seu nom? Per ara, només no. Mireu, deixem-nos de romanços. Ara, 20 euros seran prou per a que me deixeu en pau? No volem els teus diners. Qui t'has pensat que som? Jo no pense gran cosa, la veritat. Però no és normal que les dones me donen conversació per el carrer i menys encara aixina vestides. Jo les vull de matí. I per això creus que... No, jo no crec res. Només faig hipòtesis. Ai, un científic! No exactament. Llàstima. Pot ser que sí. La música és una ciència. Ai, eres músic? Espera. Que jo vull saber quines hipòtesis són ixes que el fan oferir-nos 20 euros. Exactament 20 euros. Que és més... Res, només fem hipòtesis. Però... Però res, que només fem que parlar de nosaltres quan el protagonista de la pel·lícula eres tu. Digues, desconegut, quina és la teua història? Vinga, home. Espereu un moment. Lleveu-me primer una curiositat que tinc. Com és que no heu vingut abans? No és la primera vegada que... Ja ho sabem, ja, no cal que ho jures. 9 nits en la d'avui. I al final heu vingut per avorriment, no? No digues això, no saps quant ens has fet patir. Ui, en dir-te que m'he estat a punt de cridar a la policia i tot. Per veure si em decidia d'una bona vegada i me deixava de fer-vos patir. Per això mateix. Ara, de veres, mos has fet patir una barbaritat. Però és que... És que ha coincidit en una espècie de crisi familiar. Algunes persones tenen el do de l'oportunitat. Però el que importa és que m'ha arribat a temps, no? És una manera de dir-ho. Per cert, gràcies per esperar-me. He batut el meu rècord de velocitat, però no em queda valer per pujar el pont de la carrera. I la furgona del repartidor ja no donava més de sí. Dona, després d'haver-vos esperat 9 nits, no havia d'esperar-vos un minut. Ai, Gràcies, desconegut. gràcies. Gràcies a vosaltres. Ai, I què? T'animes ja a alçar el vel dels teus secrets? anem a desdessonar. És hora de prendre un cafè. Bona idea! Magnífica idea. Ara, anem. Chico, tu creus que jo puc anar pel carrer en bata pit? Però això ho sabia tot el món. Ai, no et dones tanta importància, dona. Burla tal com vulguis. No em burle, dona. Saps perfectament que jo no em burle mai de ningú, encara que de vegades tinga motius acabassos. Ara sí. I ara tampoc cabuda. Però és que no sé quin dia sei que ha arribat, ni per què t'afecta tant. No ho saps, eh? No tinc ni idea. I que les parets d'esta casa són de paper de fumar? Això ho saps, eh? No ho he de saber. Si compres pams de les orelles per caixes en tal de no sentir-vos. Miren, el suelo s'està... Ai, mira, Dolça, quan vulguis escoltar-me què et passa, m'ho contes. Mentrestant, comprendràs que entre els teus romansos i esta novel·la no hi ha color. Sí? Està bé. És d'aventures? És d'amor, de molt d'amor.
Buah, bueno. Minerva, això s'ha acabat. Jo no torno al mercat en este descaritat, tu ho saps. No podries encara que volgueres. Tu què vols? Provocar-me? Vols veure com t'agarra d'un pessic i t'arrossega al mercat com un sac de graelles? Ho vols veure? No, això podries fer-ho perquè només és qüestió de violència. Però ningú es balla dues vegades en el mateix riu. Ja ho va dir fa segles el savi Heràclit, i dia bé. Mira, no tinc ni punyetera idea de qui és Heràclit dels collons ni de quin riu parles. I ja te'n pots alegrar, perquè si tinguera un riu a mà t'ofegava sense contemplació. Clotilde, prou! És que no l'aguante, Minerva. Mira, Clotilde, una mica de paciència. No crec jo que una... Mira com parles que les persones tenim sentiments. Chica, perdona, com que no soc persona ni us sospitava. Deixe de discutir per caritat. Maleta. Tens raó, perdona, estem massa nerviosos. Massa? Com que massa? Mon pare ha desaparegut per si no te'n recordes. Com de nervis haurien d'estar, segons tu? Mira, tens raó. Anem a tranquil·litzar-nos un poc. Vinga, les tres estem molt nervioses, molt preocupades per Joan, com és natural. Però plorar i cridar no ens ajudaran res. Ja hem fet tot el que havíem de fer, tot el que podíem fer. Hem posat la denúncia. Ens hem assegurat que no està a cap hospital ni en cap comissaria. I ara què? Només es queda esperant. I desesperat. Encara queda una cosa que no vos he contat perquè... Per què? Perquè no sé com dir-la, caram! Mira que bé! Ai, qui serà? La que m'estalviarà el mal trago. Passa, per favor. Bon dia. No nos menetge, per favor. És la doctora Alegre. I vostès són Benigna i Cecília. M'equivoqué? Com he d'equivocar-me si ho sé tot de vostès? Ai, les ganes que tenia de conèixer-les. Que bé, crec. Regina, qui has dit que és esta senyora perquè es pren unes confiances que... És la doctora Alegre. Doncs només un nom, però qui dimonis és? Ai, Cecília, tan impulsiva com sempre. M'encanta veure que encaixen vostès en allò que m'han contat tantes vegades. Regina, vols dir-nos tu una vegada qui és? Però no s'ha explicat vostè res, dona. És que hem estat tan ocupades, ja sap com van aquestes coses. Que si comissaries, que si disposis de cadàvers... Precisament anava jo a explicar-me quan ha tocat vostè. I he dit, mira que bé, qui millor que ella per aclarir les coses. Qui ha d'aclarir-lo? Què passa? Per l'amor de Déu! No passa res, Benigna. Estiga vostè tranquil·la. Res de res. Jo només soc la psiquiatra del seu home. Què? Com? Ho heu sentit perfectament, caram. És la psiquiatra de Joan. I l'he fet a vindre perquè crec que pot ajudar-nos a trobar-lo. Senyora, Minerva. Soc Minerva. Minerva. Mamà, que no és sort. És desconegut. Desconegut? Això diu? No, home, això ho he dit jo, i no diu ni Bruna. señoritas, señora, Minerva. Què ha de dir el pobre home si vosaltres no calleu ni pensant-vos? Mirad que seria, que poguera clavar 4 paraules seguides en poder. És que marexeu al sol de migdia. Vosaltres? Però, mare... Ni pero ni pera. Tu, a dutxar-te, que encara agarraràs un pèl de mamilla. Mama, per favor. O una pulmonia, si t'agrada més. No, i tu a vestir-te, que no t'ensenyes a anar en bates i patites pel carrer. Però, mare... No, i després les dos a la feina de seguida. I encara tenim una remesa de peus per acabar i els dies es passen volant. Però vostè volem saber qui és. I per què a ningú? Ja vos faré un resum, fora. Fora! gràcies. És de veres que em teníem ja una mica marejat. Ha de disculpar-les. No ho fan en mala voluntat. Són tan joves. Clar, la joventut ja se sap.
No, no cal que em diga res. Ja sé que hauria d'haver-les controlat més, molt més. Les pobretes meues sempre han anat escasses de límits, d'ordre, de disciplina, en una paraula. Però els miracles, una cosa que correspon, no li sembla? Com? No una pobra dona que de la nit al matí es queda sola en el món. En dos criatures que no alcen un pam de terra i una pila de factures per pagar. I no va ser vostè el primer, precisament vostè. On està? Minerva! On està aquest home caigut del cel? Així està. Benvingut, senyor meu. No sap vostè la falta que feia la seva presència en esta casa. Home, guà. La presència d'un home. Vostè no sap, senyor meu, no sap com és viure envoltat de dones. No ho sé. Ho sé. És terrible, crega'm, terrible. Però ara tot serà millor, gràcies a vostè. Siga més que benvingut. Gràcies. Igualment, fill meu. Ximo, digue'm Ximo, com fan tots. Jo no tinc categoria, per a més. Home, no diga vostè això. Això i més, senyor meu, això i més. Ximo, per favor, no la taballes més, ja en té prou. Si no és molèstia i no la tabala, cavaller, seria tan amable de dir-me el seu nom? És de veres. Encara no sabem el seu nom. I desconegut és massa llarg. I ese és el problema. I ese és precisament el problema. Quin que és massa llarg? Ai, Ximo, vols callar d'una vegada? Quin és el problema? Jo sóc el problema. Bon dia, família. No sabeu quin gust dona passejar-se pel mercat sense que t'esguiten les llàgrimes de ningú. Torna-li la trompa al xic. Que conste que els venedors també ho han agraït perquè en totes les parades m'han regalat alguna coseta. Que si un manuel de julivert, que si un fetxet de pollastre, que si un grapadet de tellines... Clotilde, per favor. Sense piular, segur que ara pots esperar a que ma mare estigui en condicions. Pues que ara sobte cobren secrets a... la llengua. Anava a dir l'ànima, però d'això no sé si tens. Filla, no li parles així a ta tia. Suposant que siga ma tia, que vaig a vostè a saber. Això te ho assegure. Encara que moltes vegades siga contra la meva voluntat. Per favor, senyores, estar a la renya no ens ajuda en res. Ara l'urgència es troba a la Joan. No és això? Aleshores tota la resta pot esperar. Té més raó, Montsant. Quan Joan torni a estar en l'estat que és en esta casa, ja plantejarem una teràpia familiar. Perquè la necessiten com l'aire. Jo no pensava en la capteràpia, Ni jo. Vosaltres anirem on jo diga. Mare! Benigna. Ole i ole, Benigna. Eixa és l'actitud. M'alegre de veure que torna així. Torne. Però és difícil. Comprendrà vostè que els pot descobrir així, de coll i de fet. El següent me porta tota la vida a la nasillada i no t'havia dit ni una paraula. Pues si això t'apareix fort, agarra't ara. Agarraré el que siga. No és de veres ja. Molt bé. Aleshores podem continuar? Continua Llavors. vostè, en realitat, Jo? Per què? Ella, per què? perquè jo no puc parlar de les intimitats de Joan. I jo sí. És el seu germà. Pot parlar vostè de totes les intimitats que vulgui. Sí, no sé de què una. Però no, és molt més que una paraula. És l'expressió d'un íntim malestar, una profunda revolta interior que ens porta a xocar violentament contra el món que ens envolta. Coi. No sé si volia dir que ho sap. Puc canviar la resposta? Que sí, que m'encontre millor. Meravellós i no tant.
Veig que està vostè instal·lat en un pessimisme ontològic que no... No em parles en llatí, Ximo, que matarà antes. No és llatí, però té igual. Si li molesta, callaré. Ni em parles de vostè, que m'incomoda. Però tu te charlo, és un honor que no mereix. Jo que sí, no has de mereixer-lo. Mira'm bé. Què veu? No! No contestes. Me dones por. Soc un pobre home. Un desgraciat que no sap ni qui és. Quin honor pot ser per a ningú. Tu te charlo. Què estàs fent-li? No? Res. Tranquil, que no t'ho diu a tu. No, m'ho diu a mi. Sí. A mi que no xapa el jardí per por d'esclafar una dormiga. Vinga, home, vinga. Que consta que no estava fent-me res, el pobre home. Estàvem així, tranquil·lament, xerrant de les nostres coses. Què volia? Perdem-me. És nostre que ho sàpiga. Ja t'he dit que me l'he tocat de whisky, què més vols? Una confessió detallada de tots els meus vicis? Doncs para el sac. Mira, m'alegra veure que se'ls van calmant els nervis. O què, cap a què? S'ompli el saquet. Vinga, tia Regina, conta's la veritat. Si no hi ha més remei, Jo diria que no. d'acord? Digues. Trobes que encara no ens has dit tota la veritat. Encara vols més, filla? Me'n tens prou amb un pare bipolar i desaparegut? Això és ma vida. Prou i massa. Però sé que no és tot. No t'entenc, filla. No és tot. No li facis cas, niña. Cecília llegim massa novel·les. Mira, ja que t'has alçat, per què no t'emportes tota sola a la cuina? Saps que has fet un desastre. És de veres. Un desastre. Complet. Mia, de dir les coses 3 vegades també és cosa d'esclata, Vinga, tia Regina, ara que t'has desfet de ma mare, conta'm la veritat. Jo no m'he desfet de ningú. I vinga, que no em xuple el dit. T'agraeix que vulguis estalviar-li a ma mare un disgust, però jo no sóc ella. No cal que ho xures, no. I em costa creure que siga esta la primera espantada de meu pare. Què vols dir exactament? No sé, posa a lligar caps i que quan els meus pares es conegueren ja tenien una edat i meu pare no tenia més família que tu, Això no és de lliure elecció, filla. ni més amics. Això... Que tampoc és de lliure elecció. En meu pare tot era nou, acabava de fer el treball, i ciutat, i casa. Digues com passat, com si acabara de dir-lo. Però això no és possible, veritat. Vull dir que aquestes coses es noten. No recorda qui és? Jo li ho diré. Lleveu-vos de davant. Fora! Ai, feu cas. No vingue. Tranquil, que no et tocaria ni en pinces per por d'embrutar. Gregori Soler, més conegut per Goi, oficinista exemplar, fill abnegat i amant espòs, fins que li s'ha de ser tot. Gregori Soler, tu estàs segura? Per favor, Minerva era el meu home. És el meu home encara. Tu creus que puc haver oblidat el seu nom per més que s'han passat 30 anys? No. Ui, qui sap? Hi ha una cosa que no entenc. Ui, chico, no me suena. Segur que és la mateixa que no entenc jo. Però voleu dir que aquest home porta 30 anys vagant amnèsic pel món? No. I tu com ho saps? Dona, que és impossible. 30 anys vagant pel món, no. Ell sabrà on s'ha ficat. Ai, Déu, que jo no sé res. No, és impossible. O està idiota o s'ho fa de meravella, Escolta, i tu?
No sé què ha pogut passar-me. Un record, potser. Un record? No, no crec. Jo no he tingut mai en les mans. Què és això? La nostra forma de guanyar-nos la vida. De veritat. No exactament. Això que té a les mans ha patit el pas d'un huracà. No, ens dediquem a teixir roba infantil per càrrec. Ja sap, peücs, pijames, capotetes. Ah, capotetes. Molt interessant. No tant. És un treball monòton i mal pagat. I cada vegada més escàs. Per què? Que cada volta naixen menys xiquets. Això és el clàssic. I es veu que els que naixen porten coses més modernes. Morralla d'eixa, que es troba a qualsevol botiga per 4 xavos. Ai, s'han quedat fora del món. Però no parlem de nosaltres. Germanes? Però com han de ser germanes meues eixes? Eixes xiques ho són, Cecília, no et calfes més el cap. Però és que no m'ho puc creure. Ara de sobte mon pare té una altra família. Una altra família. Com que una? Dos filles. Però això no importa ara. Que no? El que importa és que ton pare es prengui la medicació i superi la crisi. De la qual eixirà amb una nova personalitat. No és això el que s'explica la doctora Alegre? Suposo que sí. Fins ara sempre ha sigut així. I deixarà de ser mon pare com deixarà de ser el pare d'eixes... De Sol i Coral. Com el digues. Unes xiques encantadores, per cert. Coincidiren en un treball temporal i feren bona lliga. Per què serà que no m'estranya? I has pensat que t'abandonarà com les abandona elles? Has pensat que deixarà de ser el teu home com deixarà de ser el home de les dones? No, això mai. Que això feia falta. És que si potser no em troben una gota de sang. Qui anava a dir-me a mi que Minerva i jo compartim la mateixa desgràcia? Dona, la mateixa no. Ai, com que no, el mateix home, la mateixa putada, tu diràs. Clotilde, tu no tens fills. Això és de veres. Ja veus, en el seu moment em va semblar una desgràcia. I era una sort. Quines coses té la vida. Ja veu. Escolta, i tu? Tu què tens en la meva cunyada? Qui? Regina, caram! Germana de Gori, cunyada meva. Ho saps que els homes són obtusos per aquestes coses del parentesc. Entenc perfectament les relacions familiars, que m'has agarrat distret. Què tens en Regina? Què t'ha fet? Qualsevol cosa, per poc que s'assembla el germà. Quina família, és que es veu com fiquen el bif al forat. Ja pot ser, ja. I tu què fas, Jaume? Plore. I me donen una piruleta. Ai, pobret. I per això em demanava abans una piruleta. És la por, doctora. Quan el por torna aquest moment terrible de la seva infància, no és de bebès. Això sembla, sí. I què li havies fet tu, Clotilde? Per a que et tinguera por. Jo res. No t'ofengues, Clotilde, i busca la veritat dins del teu cor. Mira, l'única cosa que li feia por era que em deixara i em detestava perquè és que em tenia més avorrida com un roig. No em deixes, Clotilde. No em deixes. Sóc un bon xiquet. Un bon xiquet. Ahí teniu. És la por. Exacte. I tu, mare? També l'amenaçaràs en guisar-lo? Això, jo... Si jo estava tan enamorada d'ell, com és possible estar un home? Minerva. Ai,
que bonic! I aleshores? No ho sé. De veres que no ho sé. Teníem una vida plena i feliç. La seva carrera